Wendy. Núvols delirants omplen el pati. En un racó, trista i solitària, romans a l'espera d'un nou xapo. Una mirada nociva se't clava. I contra les mans i els peus sembles un fardell d'insults. Ningú escolta els teus bramos que tremolen aterridors i fràgils. Esguerrada com un nyap, els brètols t'abandonen sobre el terra mort. La sang et regalima per les corbes del teu vulnerable vestit, Wendy. A l'aula, mirades indiferents i còmplices dificulten l'estudi del curs. Muda respons quan et pregunten, i burles reiterades sorgeixen de la canalla. Soc el teu llapis implacable que fa servir d'amulet, on escrius ratlles sinceres de negatives en les nits. Una lletra confusa i trencada et surt de mi, zigazagues d'ensurts desagradables. 4 línies nervioses de comiat deixes sobre el lluc, pedalejant surts pels camins coberts de fulles, i neulida i defallida t'atures sobre el precipici. Tanques els ulls i aproximes un peu per saltar al buit. I de sobte, un clap farcit d'esperança, una mà s'atansa i amb les mans i els peus una càlida abraçada d'amistat autèntica que et fa estimar es batec de lligança.